Ei, què tal? M'heu enxampat traient la roba de l'estenedor. Ja la tinc seca. Doneu-me uns segons que us vull parlar dels 3 significats de plegar. Mentrestant, us podeu subscriure al botonet aquí baix. Fins ara! Bon dia, bona tarda, bona nit, latinos todos. Ja que heu pujat al terrat a mi, us explicaré el significat de plegar. El primer significat és plegar la roba. També podem plegar paper, cartró, una taula de càmping. És una acció, un verb, i per tant es pot conjugar. Jo plego, tu plegues, ell, ella plega, nosaltres pleguem, vosaltres plegueu, ells pleguen. Exemples. El dissabte és el dia que pleguem la roba. Ajuda'm a plegar les tovalloles. El segon ús de plegar també és un verb, una acció, i per tant també es pot conjugar. L'utilitzem per dir que hem acabat una tasca o una feina. Per tant, en aquest cas, plegar significa terminar, acabar algo. Exemples. A les 5 plego de la botiga. Els treballadors de la fàbrica pleguen a les 3. I el tercer ús de plegar no és un verb i significa estar junts. I sempre diem plegats en plural, perquè no puc dir plegat junt a mi mateix. Sempre és plural. 2 o més persones. Per exemple, tornarem tots plegats de les vacances. La teva mare i la Maria van plegades al teatre. Recordeu que plegats, en aquest cas, té femení i masculí. Plegats i plegades. En resum, els 3 significats: plegar la roba, doblar la ropa, plegar de la feina, acabar el trabajo, i anar plegats, ir juntos. Doncs fins aquí la lliçó d'avui. Us animo a posar en els comentaris una petita frase amb un dels usos de plegar. Si us ha servit, us ha agradat el vídeo, doneu-me un like, un me gusta, un m'agrada i ens veiem aviat!